Hola, bonics i boniques. Avui vinc amb una proposta diferent. Avui us proposo que fem una cosa de matemàtiques. No sé si us en recordeu si penseu que a l'escola de vegades treballàvem les sèries. Us en recordeu? Un dia amb Axioma vam fer una sèrie d'uns cotxes que anaven per una carretera. Doncs de sèries d'aquestes en podeu fer de tot tipus a casa. I ara us ensenyaré algunes maneres de fer-ne. Les podem de fer de dos elements diferents. Mireu, combinació de dos elements diferents dels que podem trobar a casa, com per exemple forquilles i culleres. Seria una forquilla, una cullera. I ara tocaria una altra cullera? No! Forquilla, cullera, i seguiríem així. Forquilla i cullera. Aquí tenim una sèrie de dos elements. Combinant forquilles i culleres també podríem combinar gran petit. Un altre exemple. També podria ser combinar coses de dos colors diferents. Podrien ser colors, peces de construcció, o jo ara agafaré cotxes d'Antia. Blau, gris. I ara, quin em tocaria? Molt bé! Un altre de blau. A veure si el trobo. Un altre blau. Un altre blau. I buscarem un altre gris. I així podríem seguir fent la fila. Molt bé, coets i astronautes. Doncs quan veieu que combinar dos elements diferents us surt molt bé, podeu començar a provar-ho, combinant tres coses diferents o dos, repetint alguna. Ara us donaré un parell d'exemples també. Mireu. Podem combinar varietat d'elements que tinguem per casa. Per exemple, un color, un cotxe i un macarró. I ara, per quin tocaria? Un altre cop, un altre color, un altre cotxe i un altre macarró. Ho he fet bé? I ara, sabries dir-me quin tornaria a tocar? Molt bé! Un altre color. I així anem fent. Una altra opció bona seria combinar gomets de diferents colors, si en teniu a casa. Per exemple, podríem fer vermell, blau, verd. I ara l'hauríem de seguir. Per tant, tornaríem a agafar vermell, blau, i verd. I així seguim la tira com vulguem. Una altra manera que se'ls faria potser una mica complicat, però també va bé per entrenar-se, és repetir algun dels colors. Si fem verd, groc i groc, i diem, ara hem de seguir. Quin tocaria ara? Un verd. Molt bé. Posem un altre verd. I ara? Molt bé, tenim verd, groc. Un groc. I ara? Un verd. Oi que sí? Ostres, no. Cada grocs n'hi han d'haver dos. Fixem-s'hi bé, I així anar fent. Podeu muntar les combinacions que vulgueu, però recordeu, sempre seguint la mateixa norma marcada.